Hola! El tema d'avui que vos propose és el de la necessitat o no de dignificar el treball domèstic. Jo opine que sí, que cal dignificar-lo i posar-lo en valor perquè té més del que socialment se li dona. I bé, vaig a donar exemple. Estem molt acostumats a valorar les coses per lo que valen, per lo que guanyem econòmicament, no? En qüestió de diners. Com el treball domèstic no està remunerat, no se valora, no? Els diners han de ser mitjà per obtindre un fi, però s'ha d'aprendre què és el que produeix diners directament i què és el que produeix diners indirectament. Jo opino que el treball domèstic produeix diners indirectament. Per què? El manteniment d'una llar ajuda a no gastar tants diners. El manteniment de la llar se continua encarregant la dona en massa ocasions, però ja no pot estar al 100%. Per tant, acabes seguint un caos. Jo crec que el treball domèstic s'ha de fer entre tots, en tota la família, i de vegades no s'aconsegueix, perquè algú de la família no està per la labor, no? Però això no vol dir que perquè no ho facin un membre de la família o uns, els altres hagin de dir, bueno, doncs jo tampoc, saps? No? Hem d'arribar a uns. Hem d'arribar a estar orgullosos de lo que fem cadascú de nosaltres, no esperar a que l'altre ho faci també per a poder ficar-se en marxa. Diu que el canvi comença de dins de cadascú. Per tant, quan volem un canvi, hem d'encetar-lo cadascú de nosaltres. Sigues el canvi que vols veure en el món. Per tant, tu vols viure en una casa més acollidora, vols estar més a gust, fica-li tu remei. De la mesura de les teves possibilitats, no esperant que l'altra persona també fique de la seva part. Aquesta persona, potser, veient el teu canvi, també s'anime. És que n'hi ha vegades que s'ha insistit tant a l'altra persona que canvie que aquesta persona s'ha trinxerat en el seu no. Però en el moment en què deixem d'insistir-li, aquesta persona se relaxa i pot començar a acostar-se al sí. És paradòxic. I de vegades dona molta ràbia que tu has insistit molt a una persona que canvia una cosa i de sobte deixes d'insistir-li i aquesta persona la canvia, com si li haguera corregut a ella inclús, o perquè li ho ha dit qualsevol altra persona, i te sents un menganito i ho fa. I l'altra persona, a vegades, per respecte, no canvia perquè a tu t'ha dit que no, per tant a l'altre també li té que dir que no. O sigui, quan una persona mos ha dit que no a una oferta d'ajudar-lo a canviar, per a millor, no hem d'insistir-li en que canvi. Sí, podem recordar-li que estem ahí, però ja està. De vegades és dolorós, però és el millor. És el millor per a tots. Per el que he explicat abans, de trinxerar-se en no. Que després, quan més vegades dius que no, després és més difícil dir que sí. Però bueno, espere que avui, a l'haver parlat mentre escure, servisca per a normalitzar aquest fet. Com dignificar-lo? Pues valorant que és tan fàcil, o sigui, és tan important
de guanyar diners com no gastar-los, que el treball domèstic implica un estalvi per a l'economia familiar, una millora de la qualitat de vida i el fet de que a ningú se li caiguen els anells per escurar, per exemple, a ningú de la família, implica que aquest treball és digne, o sigui que aquest treball no és desagradable. De vegades ens hem acostumat a pensar que la faena de casa és desagradable i això és perquè és molt repetitiva, no? Dona satisfacció acabar les coses, però també dona satisfacció veure-se-les fetes, no? I jo crec que curar és part de menjar i de cuinar i de fer aquest treball, no? I crec que hem de fer aquest exercici, ara mateix estic fent-lo jo, mentre escure, de fer aquest exercici de pensar, estic escurant perquè he menjat i perquè vull menjar i necessito els trastos estos per a poder seguir fent-ho. Hi ha que valorar el treball domèstic, valorar-lo molt, valorar el treball que se fa per a tindre la casa arreglada, ordenada, asseada. Poder arribar a casa i trobar les coses fetes s'ha de valorar. Això de vegades no se valora perquè no se veu, perquè no, com està fet, no ho valores, però algú ho ha tingut de fer, no? I no té que ser sempre la mateixa persona la que se sacrifique, la que passa tota aquesta feina, perquè ahir no és que aquesta persona pense que no és digne la feina que fa, sinó no és just, perquè les persones tenim moltes inquietuds, no només la de tindre la casa asseada. També tenim interès en fer altres coses, descansar, per exemple, eixir a pegar una volta. I tot això, ja no me queda res que escurar. I espero haver-vos animat a això, a dignificar el treball domèstic com a part d'una bona convivència en l'equip domèstic i això, el veureu com a una cosa que encara que siga repetitiva no és gens dificultosa de fer. De fet, si se veu com algo difícil, com algo pesat, algo desagradable, al final se converteix en això, perquè intentem resistir-nos a fer-ho, per tant, al resistir-nos a fer-ho s'acumula, a l'acumular-se tarda més en fer-ho, i ahir és quan se converteix en desagradable i acabes tenint raó. Però no era desagradable en un principi si ho hagués fet quan tenies que fer-ho. Treball domèstic. Estàs en casa i no pots estar quieta. Tens que fer alguna cosa sempre. Bé, un beset. Adeu.